Doncs em sembla una iniciativa molt interessant i necessària. Pobles com Ulldemolins, que té 400 habitants, té moltes dificultats per a poder accedir a programació de circuits professionals, i això és una oportunitat precisament per poder comptar aquí amb espectacles i propostes que d'altra manera no podríem tenir. Ha estat una experiència molt maca, molt públic, bon públic, entregadíssim i amb moltíssimes ganes de veure coses. Hi ha molta gent que està aquí que no pot anar a les grans ciutats i això veure-ho, i és interessant que el circ pugui anar als pobles més petits. Els espectacles que hem tingut han funcionat molt bé. 200 persones, que és el 50% de la població del poble. La gent ha quedat molt satisfeta. Una mica de pedagogia, en tant que el circ és cultura, és necessari a tots els nivells. Per la nostra part, una molt bona oportunitat de poder gaudir de cultura de qualitat.